Hola, què tal? Com estan? Molt bon diumenge. Seguim parlant d'estabilitat, de bon temps i de temperatures plenament estiuenques. Cap de setmana perfecta per gaudir de les activitats de l'aire lliure i perfecta per a aquells que no us agradin els núvols ni les tempestes de tarda. Pocs canvis tenim de cara a les pròximes hores. Comencem la setmana i ho fem parlant de sol i de calor. Temperatures màximes que es mantindran sense canvis, això vol dir valors entre els 28 i els 32-33 graus, i el sol continuarà lluint i brillant a la majoria de municipis garrotxins. Això sí, durant la tarda podem veure algun nuvolet més que no pas avui, perquè bàsicament avui està sent un dia totalment ras i totalment serè. Com veuen, demà els hi hem marcat alguns intervals de núvols més a la tarda, però són núvols poc desenvolupats, amb poca entitat, amb poc creixement i evolució diurna. Sí que són núvols a causa de la mateixa calor, però no tenen suficient energia, suficient força com per desenvolupar-se, com per generar-se més i ni molt menys com per deixar precipitacions. Sobretot apareixeran en zones de muntanya, de la serra transversal cap al Puigsacalm, cap a Santa Magdalena, tocant amb el Vidranès i Sant Andreu de la Vola. També podrem veure alguns núvols de tarda a la Vall d'Hostoles, a la zona també del Coll de Bracons, a Joanetes, a, òbviament al Veïnat de la Vallana, a la zona de Riudaura, com dèiem, a la Vall de Bianya, a l'Alta Garrotxa. Poden créixer algunes nuvolades que a la tarda siguin capaces fins i tot de deixar l'ambient variable, mig-mig. En tot cas, és poc probable que hi hagin tronades i tempestes. A la tarda seguirà fent sol a les zones baixes, al Plana d'Olot, a Santa Pau, zona volcànica de la Garrotxa, Vall de Mieres, i en alguns núvols seran poc importants. La Baixa Garrotxa també durant el dia farà molt de sol, pocs núvols en aquest sector, la Mare de Déu del Món hi poden haver alguns, però com veuen, en general, dia força tranquil i plàcid. Temperatures mínimes sense canvis, valors de 14-16 graus, i les màximes entre els 28 i els 32 graus. Poques variacions, per tant, en els valors termomètrics. A la resta de comarques de Girona comencem setmana i ho fem parlant, continuem parlant, de fet, d'estabilitat i de bon temps. Vents d'origen marítim que porten humitat, que fan incrementar la sensació de xafogor, especialment a la costa i al prelitoral, que fan fins i tot inflar els núvols, que puguin aparèixer núvols a la tarda juntament amb el relleu i amb les altes temperatures a les zones de muntanya de l'interior, Cerdanya, Ripollès, i demà dilluns també li toquen algunes nuvolades de tarda a la comarca d'Osona, especialment a les zones adjacents, a la Plana de Vic, al Lluçanès, al Bisaure, al Besora, a la Vall del Gès, al Cabrerès, a les Guilleries, al Montseny, poden créixer núvols, però la resta, especialment com més a prop de la costa, menys possibilitat de nuvolades de tarda. En tot cas, seran núvols que en principi no haurien de deixar precipitacions. Potser cau alguna gotellada o alguna tronada molt puntual, però serien fenòmens ben aïllats. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes de calor i de xafogor. Aquesta pròxima setmana vindrà una mica fluixa pel que fa a l'estiu fort. No parlarem de temperatures extremadament elevades, més aviat tendeixen a inflexionar-se cap avall entre dimarts i dimecres, es mantindrien a la banda suau del termòmetre de cara a dijous, i ens passa una massa d'aire una mica fresca que ve acompanyada d'un front que dimarts al migdia anirà provocant un increment de la nuvolositat, a la tarda deixarà el cel tapat i fins i tot podrà deixar algun ruixat, alguna precipitació, especialment al centre i al nord de la comarca, els municipis que estan més adjacents o més a prop de l'Alta Garrotxa, també punts de Besalú, a la Vall de Bianya, podria ploure durant la tarda en forma de quatre gotes, d'alguns ruixats intermitents, en alguns moments temperatures sense canvis, menys a risc de precipitacions, com més al sud, com més a la Vall d'Hostoles i a la Vall de Llémena. Dimecres baixen més clarament les temperatures i quedaran restes d'inestabilitat. Núvols baixos al matí que deixaran l'ambient entre variable i tapat, després s'aclarirà una mica, sortirà una mica el sol, al migdia quedarà variable, amb estones de clarianes, a la tarda es tornarà a tapar, sobretot al sud, on podran descarregar alguns ruixats o algunes gotellades intermitents, sempre serien fenòmens aïllats i puntuals. Temperatures més baixes que dijous es mantindrien amb restes de núvols que podrien ser compactes o estones una mica espessos, especialment a la serra transversal oriental, a la Vall d'Hostoles, cap al Far i cap a la Salut, així com cap a la Vall de Llémena. Dijous podríem tenir bastants núvols baixos, tendència a les clarianes a la resta de municipis garrotxins. Nosaltres ens acomiadem aquí, recordant que demà dilluns seguirem parlant de sol, de calor, de poca possibilitat de tempestes i d'alguns núvols de tarda, però en general força decoratius. Això és tot. Bona setmana. Fins demà.